tot a punt i en primer lloc voldria doncs, naturalment agrair la invitació. Jo sóc l'últim ponent i la veritat és que haig d'agrair a tots els anteriors que m'ho han deixat relativament fàcil perquè jo havia pensat parlar-los d'una sèrie de coses que crec que poden ser interessants una vegada vist aquest panorama d'aspectes que tenen que veure amb la problemàtica que d'alguna forma s'ha anat dissenyant i que té bàsicament alguns elements que m'agradaria fer algunes proposicions i tot seguit ho faré seguint l'ordre que tenen i l'índex que tenen en aquest guió que els he donat. De fet, el guió, una vegada vist, és més una sèrie d'elements que jo parlaré, algunes preguntes i doncs, els que poden assistir a la sessió, ho dic perquè molta gent pot tenir guió, però no tindran les respostes. La meva idea és contestar una mica algunes preguntes que estan latents en molts dels aspectes que s'han tocat vist des del punt de vista d'un professional que em dedico bàsicament a una cosa que els psicòlegs cada vegada ens està ocupant més, és fer pronòstic del comportament dels individus en el futur. I el comportament dels delinqüents, encara que siguin del risc, és un d'aquests temes. El meu ordre que seguiré, si breument una introducció, parlarem dels delinqüents del risc i l'avaluació del risc, del control i tractament, la gestió del risc i les conclusions. Com hem vist exhaustivament, en el context de la reforma del Codi Penal, destaca la llibertat vigilada com una mesura nova, especialment per reduir la resistència dels delinqüents perillosos. L'objectiu del que jo els vull explicar és bàsicament una anàlisi breu de quins coneixements té la criminologia actual per respondre anticipadament a l'eficàcia d'aquesta nova mesura. I en segon lloc, proposar una nova tecnologia, uns nous procediments que es diuen la gestió dels casos, que és un nou marc per a la reducció de la reincidència delictiva en la que entenc que la llibertat vigilada es podia incloure d'una manera prou eficaç. Per aquest ordre, en el primer bloc, voldria parlar dels delinqüents perillosos o del risc o reincidents i com la llibertat vigilada és una mesura pensada, com ja s'ha dit abastament, en aquest tipus de delinqüents. Aquesta llibertat vigilada i especialment la denominació de delinqüent perillós està sustentada en un paradigma clàssic lombrosià del segle XIX i que penso que val la pena reconsiderar, malgrat que tots ens entenem, com ha dit el meu ponent anterior, aquí les etiquetes importen molt i sobretot posar-les de forma adequada. Perquè els delinqüents perillosos no són exactament el mateix que els reincidents, tot i que sí que s'assemblen als reincidents violents. I realment, en el nostre context, tenim un nou problema per a la pròpia criminologia també, amb la delinqüència violenta, que no necessàriament és delinqüència de risc, encara que sí, moltes vegades forma part del que entenem per delinqüència perillosa. De fet, els terroristes i els agressors sexuals, especialment quan s'hi posa l'etiqueta de depredadors sexuals, doncs formen part d'aquest grup de delinqüents violents. I també m'agradarà parlar d'una manera bastant concreta del que és la realitat de la reincidència violenta. Per què? Perquè les coses no són blanc o negre, sinó són grises i els efectes que podem produir pel canvi, tant dels individus com dels nostres entorns socials, sempre són petits. Però, com diuen i feien propaganda en una campanya de televisió que em sembla que era la TV3, s'acumulen en el temps i al final són bastant més importants del que semblava. L'objectiu, per tant, és veure si la llibertat vigilada que pretén neutralitzar l'efecte d'un estat de perillositat delictiva, el risc de cometre nous delictes greus, aquesta petita afirmació és que l'estat d'un individu que pot reincidir no és ben bé el que s'entén de forma més o menys vulgar o popular o d'una forma menys tècnica per perillositat. L'estat és un concepte que en aquest sentit, des d'un punt de vista psicològic, té molta importància i fa referència al problema de què pot passar en el futur i com un individu pot comportar-se avui d'una manera i demà d'una altra i d'alguna forma entrar en un territori que ens interessa especialment. Bàsicament es tracta de constatar també el fracàs de la reinserció perseguida per la pena. I aquest és un altre element que no podem oblidar.
És a dir, es tracta de tenir en compte que no només s'ha aplicat una pena, sinó que durant aquest temps, tant hagi volgut a l'intern o no, moltes vegades es diu que el propi tractament o règim serveix d'activitat que persegueix la reinserció. Jo entenc que hi ha tres consideracions prèvies que estan en el pensament i en l'àmbit, diguem-ne, del coneixement que permet formular aquestes modificacions del Codi Penal que persegueixen, com hem dit, reduir aquest risc. En principi, una primera afirmació que quasi ningú dubtarà i és que existeixen delinqüents perillosos. Bàsicament, sabem que hi ha individus que poden tornar a reincidir i que representen una important amenaça. Però no està tan clar com semblaria quan volem contestar qui són, perquè naturalment és difícil identificar-los perquè, a diferència del que pensaven els positivistes al final del segle XIX, encara, malgrat la ressonància magnètica d'alt nivell, sembla ser que no hi ha cap estigma o cap element de diagnòstic definitiu sobre aquest problema. Per tant, hi ha errors. Naturalment que hi ha alguns que gairebé no cal que ningú digui si són o no perillosos, no cal explicar la seva història personal, però aquests són molt i molt i molt pocs, de tal manera que possiblement podem cometre errors en la identificació. La segona, les sancions, les mesures de seguretat, els tractaments, tot això pensem, considerem, que són capaces de canviar els delinqüents, que hem de prevenir que continuïn. La pregunta és, són eficaços? Naturalment, qui pensi que són eficaços de forma absoluta és que no hi ha pensat una mica. Naturalment, podem parlar de diferents graus d'eficàcia i això és molt important perquè tenim maneres d'estimar-ho, maneres de mesurar-ho i això és un dels elements que em permetrà després proposar alguna alternativa. I com deia absolutament de forma molt descriptiva, molt clara el meu col·lega, tots els països occidentals han desenvolupat legislacions basades en control i intervenció. I bàsicament, en els casos que s'han enfrontat, quasi sempre tothom ha arribat a la mateixa conclusió, més control. Possiblement aquesta sigui la millor solució. En qualsevol cas, això són elements que estan en la base de les decisions que es prenen per actuar en el control d'aquest tipus de situacions. Al final de la conferència els hi explicaré o intentaré resoldre aquests brocs que hi ha aquí, perquè sense desmentir de forma radical que aquestes són bones bases, són encara incompletes o, si més no, es poden millorar a la llum de la recerca dels últims 25 anys en aquest tema en concret. La meva tesi serà que la llibertat vigilada serà eficaç en el seu objectiu, recordeu que era bàsicament evitar la reincidència, si s'inclou dins d'estratègies generals de gestió del risc. Aquest serà una mica el que vull intentar demostrar. Parlem de risc i de reincidència delictiva i sense que ho haguéssim preparat intencionadament, el primer pàrraf d'aquesta transparència ha estat perfectament il·lustrat pel meu col·lega anterior. La majoria dels canvis de les lleis relacionades amb aquest problema són bàsicament sustentats en anècdotes. Tècnicament són anècdotes, no representen res de la realitat de la delinqüència violenta, tot i que naturalment són impactants, gravíssimes i és raonable que tothom tinguem una enorme preocupació per aquesta situació. Però no es basen en coneixements, no es basen en evidències. Per què? Doncs perquè bàsicament, com repeteixo i intento identificar-ho, són anècdotes, pel que valguin, però difícilment serviran per poder construir una tecnologia que serveixi per reduir el problema de la reincidència. De fet, fins a les pròpies lleis se'ls posa el nom de la víctima, però és que la llei pel control de l'agressió sexual anglesa també va ser motivada per un cas particular, molt desgraciat, dels quals podem imaginar-nos en què va consistir. Però mentrestant, el coneixement ha anat avançant i sabem diverses coses. Primer, sabem que la reincidència, que és un bon criteri, és algo avaluable, el qual ens permet saber si algun tractament ha sigut eficaç o si una pena ha tingut algun efecte. També sabem que la perillositat, que és un concepte que s'utilitza de forma molt habitual, és insuficient per fer predicció. No és el millor sustento del pronòstic de reincidència.
I també actualment es pot contrastar que el risc de reincidència és una concepció, és un constructe útil per la gestió del risc i per la intervenció, encara que moltes vegades es deixa insatisfet, especialment els preocupats per comprendre el comportament humà del per què les persones fan el que fan. De fet, si agafem una taula, que en aquest cas no és gens fàcil de llegir, però molt important, i que fa referència a la reincidència en la delinqüència violenta, el primer problema és situar què són els delictes violents. I si fem una visió no molt tècnica des del punt de vista jurídic, però jo penso que d'una manera bastant simple, podem situar el robatori amb violència, els delictes contra les persones, contra la llibertat sexual, la violència domèstica i la violència que apareixen als joves com un element important des del punt de vista del que entenem. Bé, doncs hi ha tasses que ens indiquen que poden canviar en el temps. Per exemple, s'ha observat entre el 2004 i el 2006 en reincidència o amb dades obtingudes de la policia com hi ha hagut un descens del robatori amb violència, com hi ha hagut un augment dels delictes contra les persones. La delinqüència sexual no ha canviat en aquest període avaluat, la violència domèstica va augmentar i la delinqüència violenta en els joves va disminuir. Però aquest no és el problema important. El problema important és saber què passa amb la reincidència. La reincidència és variada, resulta que els que cometen actes com són els delictes de robatori amb violència tenen una alta taxa de reincidència, la delinqüència de violència en joves és molt alta, la violència domèstica té una gran reincidència, en canvi la llibertat, els delictes contra la llibertat sexual i contra les persones són d'un nivell mitjà. Saber això és molt important perquè és bàsicament sobre el qual es vol actuar. De fet, en aquest centre s'han fet estudis d'un enorme valor per conèixer el problema de la reincidència. Primera qüestió que també he indicat al ponent anterior és que la reincidència té diferents tipus. I normalment ens referim quasi sempre a reincidència penitenciària, és a dir, el fet que un individu torni a entrar a presó al cap d'un temps per haver comès un nou delicte. Hi ha una cosa que m'interessaria destacar molt. Aquest és un fenomen variable i que depèn molt de l'interval temporal en el qual ens fixem. Els estudis del Centre d'Estudis Jurídics han mostrat en tres estudis, amb intervals de 5 anys entre cada un, una cosa molt interessant, i és que la reincidència delictiva general, penitenciària, quasi no ha canviat. Ha canviat en magnitud de 2, 3, 4 punts al llarg d'aquests 15 anys de període. Però és que això és molt semblant al que passa en molts altres països, on realment estem en unes tasses de reincidència molt similar. Recordin que el temps és fonamental. Parlar d'un 40% de reincidència penitenciària ha de situar-se en quin interval de temps. Vol dir que durant 5 anys després que un intern ha sortit de presó, torna a reingressar per un nou delicte. Generis, no un nou delicte del mateix tipus pel qual havia estat complint condemna. De fet, la reincidència, sigui penitenciària, que és la més utilitzada, o d'altre tipus, s'ha convertit en el millor referent empíric per saber què passa amb la realitat més allà, repeteixo, de les anècdotes. De fet, hi ha dades que són molt sorprenents. Per exemple, aquí tenim la gràfica que ens mostra la taxa de reincidència penitenciària en l'àmbit de les agressions sexuals o els delictes sexuals. Si es fixen, augmenta conforme l'interval temporal també va augmentant. Als 2 anys la taxa de reincidència està entorn al 5,8%, als 4 anys al 6,9%, als 5 anys augmenta un 14% i així de forma progressiva fins als 20 anys després d'haver sigut escarcerat i, per tant, d'alguna manera poder tenir opció o d'alguna manera risc de cometre aquest delicte. El 27% vol dir, segons que llegeix les dues cares de la moneda, un 73% dels delinqüents sexuals que van estar condemnats al cap de 20 anys no es tenia coneixement ni s'havien sigut condemnats per un nou delicte sexual. De fet, per fer aquesta estimació del risc s'utilitza actualment el concepte de perillositat, tot, tinta tot. I bàsicament el concepte de perillositat és el que ens permet saber que el pronòstic de reincidència és elevat, i això és una mica un dels elements que, repeteixo, formen part de la tradició i que té un valor important en el seu moment. La perillositat ens diu que un individu és perillós per fer quasi qualsevol tipus de delicte, que és o no perillós, i que a més gairebé quan estem davant de casos recalcitrants és immodificable. Aquestes tres idees són simplement molt poc útils per la predicció. Per què? Doncs perquè no són capaces de fer bones prediccions. S'equivoquen moltes vegades. Perquè hi ha individus no perillosos que sí cometen delictes molt greus, i hi ha individus molt perillosos en termes
clínics que mai més tornaran a cometre un delicte de naturalesa que van tenir. Per això, a finals dels anys 80 i 90, es va proposar substituir aquesta etiqueta que caracteritza un individu per el que entenem un constructe més dinàmic, més útil per la predicció, repeteixo, que en diem risc de violència, que seria la probabilitat de que en el futur un individu cometi un acte violent d'un determinat. El risc de violència té alguns avantatges sobre la perillositat. Primera, que és contextual, és a dir, qualsevol individu pot cometre un determinat delicte si les condicions o les oportunitats faciliten l'aparició d'aquest comportament delictiu. I també indica que el risc és específic. Hi ha persones que són capaces de reincidir en un delicte com pot ser una agressió sexual, però no en un altre tipus de delicte, i de forma gradual podem trobar casos com és la violència de gènere o la violència contra la parella, on realment l'individu pot tenir una perillositat nul·la per ningú que no sigui la seva parella o exparella. I aquest és un element molt important a l'hora de fer pronòstic. A més, el risc de violència és continu, és a dir, no tenim risc, no tenim perillositat o no, sinó que tenim diferents nivells de risc i, per últim, i això és l'important, és gestionable. Es pot modificar a través d'intervencions de les quals tenim coneixement, experiència i aplicacions. El gran problema és que la perillositat és poc eficient per fer pronòstics. En canvi, el risc de violència, sense saber molt bé quins són els mecanismes que actuen, ens ajuda a fer prediccions més acurades. En l'entorn del sistema penitenciari català hem desenvolupat un protocol de mesura de gestió i avaluació del risc, que és un projecte íntegrament desenvolupat a Catalunya, que és el RiscCanvi, algú de vostès ja ho coneixen, i que permet o que pretén avaluar precisament el risc dels interns penitenciaris. I el segon pas d'aquest projecte, que encara està en construcció, però del qual alguns dels elements avui els pensava presentar com a idees per poder desenvolupar, és bàsicament la intervenció o gestió del risc. Gràcies a tenir un instrument com aquest, tenim evidències importants. Per exemple, avui sabem que una mostra representativa dels interns penitenciaris, de tots els que hi ha a les presons, homes, dones, grans, immigrants, no immigrants, per delictes de tota mena, valorats amb el risc de que en el futur reincideixin de forma violenta, tenim una distribució que correspon a aquest gràfic que veuen. Un 72,3% són de risc baix, un 24,1% de risc mig i un 3,6% de risc alt. Aquest últim grup significa que la probabilitat de que després de sortir del centre o de la presó durant 6 mesos poden tornar a reincidir en un delicte violent. Naturalment, aquesta és una estimació probabilística i com a tal obliga a considerar alguns elements rellevants. Però aquesta primera estimació dona una primera visió de quina és la magnitud del risc que tenim en els centres penitenciaris i per la gestió és fonamental. També ens dona alguna sorpresa, malgrat que les dades estiguin malament i que la idea que tenim tots sigui equivocada, del que surt, i és que els nivells de risc no són més alts en funció del tipus de delicte comès, la qual cosa és molt important, perquè moltes vegades l'únic element que tenim a l'hora de jutjar i de preveure el que pot passar és el delicte pel qual l'individu està complint condemna. L'estimació del risc es basa en aquest element, naturalment, però en molts altres elements que permeten fer aquesta estimació. Així veiem com, per exemple, els delinqüents que tenen més risc, tret del grup d'altres, que és un grup molt heterogènic, serien bàsicament els delinqüents contra la propietat, són els que amb major probabilitat reincidiran de forma violenta, però atenció, les coses tenen uns marges, estem parlant d'una tassa entre el 1,5 i el 2%, si agafem el risc alt. Una vegada tenim una valoració del risc i sabem quin és el risc real, estimat, de que en el futur probablement aquest individu cometi un delicte nou de tipus violent, podem posar en marxa la maquinària del que és la gestió del risc i, una vegada es posa en marxa aquesta maquinària, naturalment aplicar tot un conjunt de recursos que poden ajudar a una cosa, i és bàsicament a reduir el risc de reincidència. De fet, l'avaluació del risc de reincidència té diverses utilitats. La primera és prevenir el delicte, naturalment, en aquells que han fet un delicte, una reincidència. Serveix per fer constants valoració del risc, perquè és una situació que canvia, perquè hi ha factors de risc que són canviants i que poden ser determinants a l'hora de l'aparició d'un comportament delictiu. I per últim ens ajuda, amb aquests elements, a gestionar el risc per evitar-ho.
La raó és molt senzilla. Si jo vull estimar el risc, necessito conèixer una sèrie de variables que puc saber si en el futur tornaran a estar presents o què puc fer per evitar que estiguin presents i, per tant, que el risc de que cometi un delicte aquest individu es pugui reduir. Què és gestionar el risc? Bàsicament és dissenyar i aplicar de forma individualitzada un procediment que serveixi per eliminar o reduir el risc de reincidència. Això sembla una definició una mica abstracta, però segur que amb les dues transparències que hi posaré a continuació ho entendran amb una gran facilitat. Què és gestionar el risc? Doncs és facilitar atenció i tractament als delinqüents. És programar la intervenció i un seguiment. És fer plans i suavitzar el control quan calgui. És generar estratègies que redueixin el risc de violència. Encara amb més detall, la llibertat vigilada és una manera de gestionar el risc. L'empresonament és una manera de gestionar el risc. La vigilància electrònica, un tractament de desintoxicació, un internament psiquiàtric, un counseling, la formació professional d'un reclús, una ajuda econòmica, qualsevol tipus d'acció pot ser una mesura de gestió del risc, però necessitem que estigui ordenada, organitzada, en funció de les característiques de l'individu sobre el qual cal aplicar aquesta gestió. De fet, la manera de reduir la reincidència, entrem a la tercera part de la conferència, és parlar del control i el tractament. Tothom, a través d'aquestes mesures, pretén evitar la reincidència. Ho podem fer a través del control, la presó perpètua, l'internament de seguretat, la llibertat vigilada, tot això és control per evitar la reincidència, però també es creu i es considera que el tractament pot ajudar a reinserir els delinqüents. De vegades aquesta dicotomia és falsa perquè hi ha un convenciment, hi ha una pràctica diària d'interactuar. Però la veritat és que el resultat no és suficientment satisfactori per tothom, perquè hi ha reincidència, hi ha preocupació social. Quin és el coneixement que tenim avui sobre el paper i l'efecte que té el tractament dels delinqüents i el seu efecte? La segona pregunta que els he plantejat. Durant un temps va haver una extensió, una opinió negativa que va ser identificada com que amb els delinqüents no hi ha res que funcioni. Al cap d'un temps, per raons que no vull resumir, es va descobrir que hi ha coses que funcionen en el tractament dels delinqüents. I avui estem en un moment en el qual la pregunta és no només si hi ha alguna cosa que funcioni pels delinqüents, sinó què funciona per quin delinqüent, de tal manera que podem tenir un nivell d'individualització molt rigorosa i que, de fet, concorda amb el que la pròpia legislació espanyola contempla en la llei, amb el reglament penitenciari, quan es parla i a la llei orgànica penitenciària, quan es parla del tractament, es parla de la individualització científica. A mi com a psicòleg sempre em fa molt d'orgull de veure aquella llei escrita perquè diu diagnosticarem la personalitat criminal per poder adequar el tractament. Diu bastantes més coses. Els psicòlegs moltes vegades, quan els hi explico en la meva activitat, es sorprenen perquè no llegim habitualment els codis, no? Però està molt bé, que passa que té a veure amb una psicologia dels anys 60, possiblement. Però en qualsevol cas, està clar que el concepte individualització científica és molt útil, perquè avui no existeix un coneixement rigorós i una certificació del que diem personalitat criminal. Hi ha individus que poden cometre delictes gravíssims que tenen un comportament que seria catalogat per altres de molt noble, heroic i altruista. Per tant, el tema de la personalitat criminal realment és un estigma que pràcticament ha passat o hauria de passar a la història perquè ho hem de substituir pel concepte de risc, de persones en risc o que tenen un risc. Des d'un punt de vista vulgar es pot parlar de persones en perill o poden ser perilloses, però des d'un punt de vista tècnic hem de considerar que la individualització científica és bastant més útil que simplement fer un diagnòstic. Bueno, què sabem avui sobre l'eficàcia dels tractaments? Sabem coses que són molt simples, però amb un nivell de consolidació potent. La primera, les sancions soles augmenten la reincidència. Avui coneixem una cosa que també és un dit popular, no? De que la millor escola de la delinqüència és la presó. Si a la presó no es fa res que no sigui intervenir per evitar i reduir la delinqüència, aquesta augmenta com a mínim i de promig un 7%.
Si en canvi es fan programes de tractament, i aquí naturalment jo crec que seria molt difícil trobar presons o entorn proper al nostre en què no es faci, és a dir, que s'apliquin només sancions, bàsicament el que sabem és que es poden reduir fins a un 15 punts de reincidència. Per tant, si estem parlant d'un 40%, baixaríem a un 25%. Els tractaments tenen aquest rang d'eficàcia. M'agradaria fer un petit comentari. Si comparem aquests tractaments amb la majoria de tractaments sanitaris que són indiscutibles, ens superaria a la majoria dels tractaments que es fan en molts hospitals i en molts àmbits d'atenció primària. Per tant, tenim una eficàcia reconeguda que té un límit d'efecte. No pot reduir tota la delinqüència, és una part, i ho és de forma sistemàtica. Però sabem més coses. Sabem que els tractaments comunitaris poden arribar a una reducció de 35 punts en la reincidència. Naturalment que 35 punts sobre la reincidència dels individus que han estat en entorn comunitari i a l'internament un 17%. Per tant, tenim informacions bastant rigoroses, contrastades, sobre l'efecte eficaç del tractament en l'àmbit comunitari, no només en l'àmbit de l'internament. Sabem també que el tractament té efectes negatius, el qual no és res sorprenent. A les persones que tenen baix nivell de risc de reincidència, sotmeses a un programa de tractament, és probable que incrementem el risc de reincidència. És com si parléssim d'un efecte col·lateral, no? Quan un va al metge i li dona antibiòtics perquè té una grip o té un problema d'infecció, a més li dona un protector gàstric, perquè clar, si el que mirem és el malestar que et queda a l'estómac després de prendre l'antibiòtic, doncs allò realment és important. Aquesta és una observació molt important, perquè vol dir que no tothom és susceptible de rebre tractament i que de vegades és negatiu rebre el tractament. En canvi, els individus del risc, l'efecte del tractament, és prou relevant. I una notícia molt d'última hora i interessant. Els delinqüents més recalcitrants, els que parlava d'alguna forma, els que formen part d'aquest grup, entre cometes, d'elit de la reincidència, aquests irremediablement reincidentes, a Anglaterra se'ls diu DSPD, que vol dir persones perilloses per trastorns de personalitats greus, pels quals s'han creat uns centres, també motivats per un incident molt greu. Aquí estan bàsicament agrupats un conjunt d'individus que tenen un risc alt de reincidència, bàsicament psicopatia, agressors sexuals, que no tenen trastorn mental, que és un element molt important, però tenen una pena indeterminada que es pot modificar segons el risc i que tenen un tractament psicològic obligatori i intens. Però doncs, en aquest grup de delinqüents s'ha publicat recentment que s'han aconseguit efectes rellevants, ha costat molt, ha sigut molt gravós, però semblants als tractaments d'altres delinqüents al risc. I en aquest grup hi ha predadors sexuals, psicòpates, per tant tenim d'alguna forma evidències que ens indiquen que fins i tot en aquest grup, però bàsicament en aquest grup coincideixen dues coses que plantegen al final, i és tractament i control, simultàniament. De fet, hi ha una norma que valdria la pena recordar, i és que quan parlem de tractament dels delinqüents no hi ha una mateixa talla adequada per tothom. Hem d'aplicar el tractament psicològic en funció del risc, en funció de la intensitat, en funció del nivell de risc s'aplicarà la intensitat del tractament. S'ha d'aplicar en funció de les necessitats que té aquell individu i, per últim, s'ha d'aplicar de forma que sigui eficaç en aquell individu. És molt fàcil de dir-ho, si jo vull aplicar un programa de reeducació en el qual hi ha un text a llegir i li dono a un senyor que no sap parlar català un text en català, probablement el programa sigui eficaç, la necessitat està present, però l'individu no és capaç de seguir aquell programa. Això té una conseqüència molt simple d'entendre, i és que s'ha d'individualitzar d'una manera molt específica el tractament per cada un dels delinqüents. Lo qual, aparentment, és fàcil, però realment és molt complicat. I per què és tan complicat? Doncs bàsicament perquè el tractament té nombroses situacions, i m'agradaria, per entrar a l'última part de la conferència, recollir una idea que em permetrà parlar del que és la gestió del risc. Avui, si un fa una revisió somera de quins agents, quins tipus de persones intervenen i serveix en el tractament penitenciari o el tractament dels delinqüents, tenim serveis sanitaris, serveis de seguretat, serveis socials, serveis jurídics, escola, educació, formació, treball, altres serveis comunitaris. De fet, hi ha una enorme complexitat de serveis que totes col·laboren a més o menys nivell i que tenen, per tant, una interacció en cada cas particular.
Què necessiten els delinqüents per reinsertar-se? Doncs cada un té les seves necessitats particulars. Per tant, si el problema és de reinserció laboral, doncs naturalment s'acudirà a un servei ocupacional o es farà la feina que correspon a aquest servei. Si és un problema de salut o de salut mental, doncs caldrà recórrer a aquests serveis per aplicar a aquest individu. Si és un problema d'allotjament o de xarxa comunitària, anem tenint diferents recursos per poder aplicar en el que seria la feina conjunta de cada vegada més nombrosos tècnics que treballen en aquest territori. Actualment es podria simular o representar mentalment quin és el journey, el viatge, el recorregut que fa un delinqüent des que és detingut fins que acaba en llibertat vigilada o el procediment que tingui. Realment és el que en el projecte DOMICE, que és un projecte internacional patrocinat per la Unió Europea per introduir noves tècniques de gestió del risc, bàsicament han representat el, què és el camí que segueix un delinqüent. Només pensar en les vegades que explica i les vegades que el psicòleg i el treballador social li pregunta de forma reiterada per aspectes que en algun moment ja li han demanat en algun dels moments de les avaluacions, realment el problema és que tenim un recorregut complex que cada vegada es fa més complex, perquè quan parlava el meu col·lega anterior i explicava el que pot obligar un jutge a fer a una persona, realment cal tenir més que un iPad i un bon, una bona agenda, perquè possiblement tinc que veure el psicòleg de tal centre tal dia, tal hora, tinc que anar a la comissaria, per, tinc que registrar-me, ara m'he canviat, en fi, tot això realment és molt, molt complicat, perquè tot recau sobre el mateix individu. Per tant, els serveis, tots ells, naturalment, a la millor finalitat, sotmeten aquests individus a una sèrie d'etapes i d'activitats que realment són complicades. I a més genera una quantitat d'informació que queda en algun arxiu de forma inaccessible per la resta d'avaluadors, de forma que els delinqüents saben explicar perfectament el que volen sentir, si el que els interroga és un advocat, un jutge, un treballador social, un psicòleg, perquè realment porten una enorme experiència, un bon bagatge. I a més, l'individu interactua amb diferents serveis intra i cada vegada més extrajudicials per raons òbvies. Aquest seria un bon resum d'un d'aquests recorreguts que faria un delinqüent interactuant amb diferents tècnics, diferents serveis al llarg del seu procés. Portaria temps a explicar-ho, però la idea és que tinguin una imatge de la complexitat de lo que representa aquest recorregut que fa aquest individu al llarg de tot el procés. I per què poso tant èmfasi? És que durant tot aquest procés es pot intervenir per reduir el risc. I bàsicament aquest seria una mica l'expectativa de la gestió del risc. De fet, la gestió del risc és una intervenció individualitzada que comença per una valoració del risc. Per què? Per prioritzar i determinar el nivell d'intensitat. Per una identificació de les necessitats que tractar, que forma part també del mateix procés de valoració del risc. I per últim, donar adequació individual, com intervenir des del punt de vista pràctic concret d'un individu. De fet, en el context de la gestió del risc, recentment s'ha proposat una nova metodologia, nova per l'àmbit de la criminologia, no tan nova en el camp de la medicina, i especialment de la psiquiatria i del treball social, que en diuen la gestió de casos, o el case management, que és la traducció que s'utilitza. I és una nova tecnologia de rehabilitació de delinqüents. Què vol dir una nova tecnologia? Doncs bàsicament un conjunt de tècniques, moltes d'elles ja funcionen, que únicament cal adequar-les al individu sobre el qual cal aplicar. De fet, i no és gens difícil de comprendre per què, aquesta tecnologia va sorgir com a conseqüència de la gran desinstitucionalització que hi va haver als anys 70 dels hospitals psiquiàtrics, centres penitenciaris. Per què? Perquè molts d'aquests individus que van sortir d'aquests centres són individus que tenen patologies greus, cròniques, difícils de resoldre, que requereixen intervencions molt complexes, que requereixen la intervenció de múltiples serveis, moltes vegades, especialment en contextos anglosaxons, molt fragmentats i possiblement d'una conseqüència duradora al llarg de la vida, crònica. Per tant, aquest tipus de situacions ha recorregut d'alguna forma a una tecnologia que s'utilitza molt al camp de les discapacitats i de certes malalties mentals que comporten una greu desadaptació social o una incapacitat per al subjecte d'adaptar-se a la complexitat social. I enfatitzen, i la persona és la mateixa, vull dir, la persona que veu el fisioterapeuta, que rep el psicofàrmac, etc., etc., és la mateixa persona. L'objectiu del case management és bàsicament garantir que l'usuari, en aquest cas el
delinqüent o l'intern o el personatge que hem de tractar rebi els serveis que necessita de manera coordinada, efectiva i eficient. De fet, aquesta és l'última transparència complicada abans d'entrar a les dues conclusions que us vull mostrar, que combina una cosa que està latent i que jo crec que és del domini comú. És a dir, hi ha persones que per la seva situació, no dic per com són les tipologies, que ara acaben a la presó i que els psicòlegs es veuen la dificultat de preparar un programa de reinserció de persones que estan reinsertades. Eren família, feina, però aquell dia portaven una mica massa d'alcohol a la sang. I això els costa bàsicament anar a la presó. Aquest tipus de persones és difícil imaginar-nos. 45 anys, dos fills estudien a la universitat, tenen pis en propietat, feina des de fa 30 anys, una esposa o un marit que l'estima, una vida normal. Com reinsertem en aquest personatge? Bàsicament el que és mereixedor és d'un càstig. I si voleu, d'una supervisió. La gravetat del càstig ja la deixo pels qui decideixin. Després hi ha un altre grup que necessita ajuda. Ajuda perquè no se'n surten de les dificultats socials i això els provoca una facilitat important per a la delinqüència. Després hi ha un altre grup que necessita canviar. I aquí els psicòlegs tenim algun recurs més. Necessita canviar i aquí és on el tractament psicològic pot tenir un paper més destacat. I per últim queda un quart grup, al nivell 4, que podríem estimar en termes estadístics quants són. Des de luego no són 2 ni 3, però tampoc són el 25% de la població interna penitenciària. Aquesta és una decisió difícil de prendre, perquè d'aquesta depèn bàsicament l'aplicació de diferents tipus de nivell. I en aquests s'ha de fer control, canvi personal i possiblement un control permanent d'una manera bastant rigorosa. Aquesta proposta d'alguna forma uneix dos elements. Primer, dedicar recursos en funció del risc, se suposa que el nivell 4 és el nivell de més risc, i bàsicament també els juristes, la complexitat de la sentència es va incrementant en la mesura que l'individu és més rellevant que la pròpia situació en la causa del comportament delictiu. Respostes finals a les preguntes que els feia, a les conclusions. Primer, jo crec que no és adequat, si més no per parlar de la predicció i de la reincidència, parlar de persones perilloses. Hi ha altres categories morals per utilitzar. Per saber si una persona reincidirà o no, és suficient parlar de la situació de risc per reincidència que en aquell moment té i per un interval temporal determinat. El risc de reincidència avui el podem valorar amb més precisió que la perillositat. És que fins i tot els més experts en el camp forense saben lo difícil que és. I no sé si els hi faig una confessió que podem compartir. Quan surt a la televisió el cas del Fritz, el monstre d'Amsterdam, i tothom diu que és normal, jo soc catedràtic de psicologia i em costa de creure. Per què? Perquè és que la maldat és tan gran que un col·lega meu, responsable del servei de psiquiatria de Ramon y Cajal de Madrid, deia, no és un malalt mental, és la encarnació de la maldat. La encarnació de la maldat. Però és molt important perquè el risc ens ajuda a reduir errors pronòstics. I aquí hi ha dos tipus d'errors. Els que preocupen a les víctimes, que és el fals negatiu, senyor que no té risc i que la torna a fer el dia de poc, i que la que preocupa les autoritats. I és que, clar, pel camí que anem, no sé si caldrà fer 10 presons més en 5 anys, perquè els falsos positius segur omplen les presons. I això han pres bona nota a països com Holanda, alguns Estats Units, i altres països han començat a processos importants d'excarceració i que tenen que veure fonamentalment amb l'avaluació del risc de reincidència i una qüestió molt important, gran part dels recursos que destinen en aquestes mesures tan cares de control penal es destinen a altres programes, com avui deien que costava més potser un intern a Espanya durant un any que una matrícula, perdó, que la inscripció a la Universitat de Harvard, el qual realment és, si més no, molt preocupant perquè alguna cosa s'ha de fer. S'han d'incorporar procediments de gestió del risc perquè augmenta l'eficàcia i l'eficiència. No són nous. Moltes vegades es poden fer simplement reorganitzant els serveis i naturalment buscar una bona cobertura jurídica perquè moltes vegades tenim un límit que estan en les lleis que impedeixen segons quines intervencions. De fet, gestió del risc és combinar pena, mesura de seguretat, tractament, tot això coordinat en funció de l'individu. I penso que aquesta frase pot ser útil
una sola talla de vestit no va bé per tothom. Individualitzar la gestió del risc de reincidència en base a tres elements: nivell de risc, necessitats criminògenes i responsabilitat. La llibertat vigilada, per tant, entenc que pot ser una mesura més per reduir el risc de reincidència, probablement més eficaç si es fa en un context de gestió del risc, i probablement la gestió dels casos pugui ser un nou marc per a la intervenció que permeti donar un passet més en el que és l'estratègia habitual de reduir l'impacte de la reincidència en la delinqüència comunitària. Moltes gràcies.